Bon dia, és un dimecres a les 8:25 o 8:30 més o menys, i hem d'agafar el tren per anar a treballar, per anar a estudiar, per lo que sigui. Som a Camp Clar. Vegem com ens va. Als barris de Ponent hi viu moltíssima gent, vora 45.000 persones, i tenen la mateixa necessitat i el mateix dret d'agafar la Renfe que la resta de tarragonins. Per cert, mireu com va el bus perquè va completament abarrotat. Ja hi som. Hem trigat 40 minuts des de Camp Clar fins a l'estació de tren, 28 minuts dalt del bus i 12 minuts caminant a pas ràpid. Aquest temps no és acceptable. I a més, el drama de què trigarà el tren en arribar a destinació. Sabem que això és un problema molt greu, però ocupem-nos d'allò que depèn del municipi. Per això des d'Esquerra Republicana hem proposat que hi hagi un bus que vagi directament des dels barris de Ponent fins a l'estació de tren.